Benvinguts en este acte tan bonic que organitzem, no només com a acte bonic, sinó també a un espai fantàstic del nostre municipi, de les cases d'Alcanar, dins del marc de les festes que organitzem tots els anys a l'agost. És un acte que és la cloenda, diguéssim, d'un projecte que vam iniciar fa 5 anys, quan ens vam donar compte que vivim a un espai en moltíssima riquesa. Val a dir que l'acte d'avui ja no se tracta només d'uns premis que fan referència a aquests treballs, sinó que és l'acte més important perquè és el moment on se fa la cessió d'aquests drets dels treballs de recerca al fons documental de la biblioteca. Bé, els treballs que es van presentar que formen part del certamen d'enguany són els mitjans de casa nostra, mitjans de comunicació a les Terres de l'Ebre, a càrrec d'Albert Sancho Granell, a càrrec d'Anna Garriga Subirats, on s'uneixen tradició, fe i disseny, les quinquenals d'Alcanar, remodelació d'un espai urbà d'Alcanar, a càrrec d'Ester Rovira Reverter, a càrrec de Jana Sancho Valle, brusset, un pintor a les cases d'Alcanar, el mercat de treball Alcanar, evolució o involució, de Marc Alonso Sancho, de Mariam Shakir Erahim, la meva mare no treballa, és mestressa de casa, i per últim, Alcanar en dades 2015, anuari estadístic a càrrec de Rubén Gómez Matamoros. Quan a primer de batxillerat em van començar a comentar del treball de recerca, vaig pensar en molts temes, però me'n vaig adonar que el que realment em feia més goig eren les quinquenals, i em vaig decidir per fer-ho. Tradició, fe i disseny són les paraules claus del meu treball de recerca. Les quinquenals són les festes tradicionals del meu poble, Alcanar, que es celebren cada 5 anys al mes d'octubre. Són unes festes que es viuen amb molta il·lusió i que no només representen la fe dels canareus i canareves a la Verge del Remei, sinó que signifiquen unió, superació i l'orgull de tot un poble. Per això he escollit aquest tema, perquè és molt important per a mi i per a la resta de canareus, ja que consisteix en una tradició on la gent del poble es dedica un determinat temps a decorar els carrers amb dissenys de catifes i altres materials que els enriqueixen. Sempre he estat un amant de l'esport i del periodisme. De fet, espero que en un futur professional aquests dos mons es puguin unir. I per això, des del principi, vaig tindre clar que el meu treball giraria entorn d'un d'aquests dos àmbits. Finalment, tal com es pot deduir del títol del meu treball, els mitjans a casa nostra, mitjans de comunicació a les Terres de l'Ebre, em vaig decantar per indagar en el terreny periodístic. I és que avui en dia els mitjans de comunicació tenen un gran pes dintre de la nostra societat. Els diaris a l'esmorzar, les ràdios del cotxe anant al treball o les telenotícies a l'hora de dinar. Sempre són presents. Per això, el control dels mitjans de comunicació és un gran poder. Un poder que molts cops ens porta a la desinformació i no pas a la informació. És conegut que darrere dels grans mitjans de comunicació existeixen interessos econòmics i polítics, i aquest és un tema que sempre m'ha inquietat. Per això em vaig plantejar analitzar-lo. El meu treball de recerca tracta sobre la vida i l'obra del pintor francès Jean-Paul Brusset, que va viure durant 12 anys aquí a les cases d'Alcanar, precisament a 50 metres d'on som ara. Està la casa on va viure. Una casa que va construir mon iaio Pepito Sancho, que era mestre d'obres. Mon pare, que tenia 15 anys, se'n recorda molt bé del Jean-Paul Brusset. Me'n contava algunes anècdotes i em deia que Brusset i mon iaio es van fer molt bons amics. Tot plegat va despertar la meva curiositat i vaig decidir que aquest seria el tema del meu treball de recerca. Em vaig fixar com a objectius conèixer la vida de Jean-Paul Brusset, especialment l'època que va viure a les cases d'Alcanar. Conèixer la seva obra artística, localitzar i catalogar les obres que Brusset va deixar a les nostres terres, i disposar de la informació necessària per a poder donar a conèixer aquest pintor a les cases d'Alcanar. Vaig començar a buscar a internet i a entrevistar les persones que el van conèixer. Em vaig posar especialment contenta quan vaig aconseguir contactar amb Jean Diego Brusset, l'únic fill de Jean-Paul i net del gran pintor mexicà Diego Rivera. Al mateix temps vaig anar localitzant i catalogant els quadres de Brusset que tenien les persones amb qui anava entrevistant. A tots, vull que les meves paraules siguin d'agraïment per acompanyar-vos en este cinquè certamen de treballs de recerca local. Este cinquè certamen vol dir moltes coses, entre altres coses vol dir que 5 anys hi ha molts anys i per tant ja és una realitat perfectament consolidada, i després també
que realment Mari Carmen, des de la regidoria d'ensenyament, va tindre una idea molt, molt bona de fer este certamen de manera d'estimular que es facin treballs de recerca local, perquè a la vegada això també és un pòsit, que com dia era, tot allò que es coneix millor encara es pot estimar més, i per tant també, sens dubte, a més d'això també ens ajudarà a que posteriors recerques ja no partisquen des de zero, sinó que puguen tenir també un fons a partir del qual anar treballant.